vam decidir entrevistar Carme Roberta Forns. Va néixer el 22 de desembre de 1940, a Barcelona, a Poblenou. Després, va vindre a Mollet, amb la seva filla, el 1970. El seu home va néixer el 22 de desembre de 1935. També vam entrevistar la seva germana, Àngels Roberta Forns, que va néixer el 1949. Vale, doncs, per començar, quins records tens de la teva infància i la teva joventut? O sigui, vas anar a l'escola, com era la teva escola, què us ensenyaven? I bueno, jo vaig anar a una acadèmia, al Poblenou, que vivia. Bueno, l'acadèmia va ser molt bé, l'escola va ser molt bé, però bueno, dintre el que havia. Però per mi va ser bona. Vaig anar fins als 14 anys i després, bueno, jo vaig marxar a l'estranger amb els meus pares. Pues maques i, no sé, una mica... Llavors no teníem res. Ni teníem telèfon, ni teníem ràdio, ni teníem calefacció, ni teníem llum. Esperàvem la nit quan donava la llum. Els vostres mestres us tractaven bé? Perfectament. Us ensenyaven el mateix els nois i les noies? Sí, el mateix. Tots portàvem una enciclopèdia grossa. Ells estaven en una banda i nosaltres en una altra. Doncs què us ensenyaven? Pues de tot. Geografia, història, matemàtiques, dictat, sobretot dictat, cal·ligrafia... igual que ara, bueno, diferent, perquè ara és molt diferent, clar. I doncs diries que hi havia un bon ambient o era una mica... Ah, no, a l'escola meva era un bon ambient. Sí. Sempre hi havia un foll on un altre, com un altre. Clar. Però a mi una vegada em van fer la trabanqueta. Sí. Vaig anar a seure i llavors les cadires eren s'aixecaven. Me van aixecar la cadira i vaig caure. I a sobre me vaig al carrer. Teníeu càstigs així estrictes o...? El que passa que te posaven els dits així i amb una regla et donaven. Clar. Et feia molt mal. Home, si picava fort, sí, si picava poquet, no. Doncs, tu o algú de la teva família va participar en algun moviment o resistència contra el règim franquista? Sí, el meu pare. Teu pare? Sí, i els meus fills també, partida de fills també. I doncs, com va ser la seva experiència? La seva experiència, doncs, el van matar. Amb 20 anys. Sí. El meu home s'atentava, el meu pare també, treballaven a Barcelona i així com ara hi havia follones, llavors s'atentaven a les iglesias i estaven 2 i 3 dies tancats. Això era cosa d'homes, pel treball, perquè no hi havia feina, m'entens? Com et van afectar els valors que imposava el règim de Franco? A mi, bueno, jo era molt petita, tampoc vaig passar molt, ja t'he dit, no. Per mi bé, el que passa és que, clar, la meva família, doncs sí. A tothom afectava perquè no te deixaves, no podies sortir a cap lloc i estaves molt limitada, normal. De treballar a casa, de casa al treball, i anava a cosir, anava a brodar, anava a fer coses. Allà al carrer teníem una modista i jo, quan sortia del col·le, me n'anava allà, me va ensenyar a brodar, a cosir a màquina, tot el que se m'ho van ensenyar ells. Com era la vida al teu barri? O sigui, tu notaves que estaves en una dictadura o no? Bueno, jo no em donava compte. Quan ets petita no te dones compte. Només quan entraves a la família allí, potser parlàvem, perquè no volíem parlar molt tampoc. Era una mica... que no es podia parlar molt. Érem... molt familiars, perquè vivíem en un carrer estreter i tot a la nit sortíem a la fresca, parlàvem, xerràvem, després per la festa major de Sant Pere, de Sant Joan, fèiem verbenes, venien orquestes, era molt diferent ara. Clar. D'aspectes així de la teva vida quotidiana així més afectats o de la teva família, quins diries que serien? Bueno, la meva família i meus pares, sobretot la meva família. El meu pare, sobretot, li va afectar molt. Clar. Era molt difícil. No, que sàpiga, no.
Sí. Sí, en fatal, sí. Van matar el meu tiet. Quan Franco el van matar, el meu pare va estar en un camp de concentració. Quan va morir Franco, com ho vau vivir tu i la vostra família? O sigui, teníeu por o com no. us veu sentir? No, a casa meva no tenia. No? No, no l'he tingut mai. No. I doncs us vau sentir millor quan va morir o com...? Jo crec que igual. Igual. Però millor el meu pare no em va dir res. Però bueno, jo crec que estaria no content, perquè bueno, ja es portava una vida més o menys normal, cadascú pensava el que pensava i ja està. Però bueno... Ni pito ni flauta. Me da igual. Com va dir, se muere, ja se podia haver muerto. Doncs sí. Vas notar els canvis després de la seva mort? Home, a cap d'un any o dos ja es va notar tot el canvi. Bé, us deixaven, per exemple, anar això a ballar o anar com a les discoteques de la vostra època? O... No, llavors no hi havia discoteques. A veure, llavors el que hi havia eren sales de ball. I ja us deixaven anar a les sales de ball? Sí, jo anava a la... però fins als 17 anys no vaig anar. Anàvem a l'Ateneo Colón, al Casino L'Aliança, que està a la Rambla de Poblenou, d'on som nosaltres. Era de sortir per la nit o anar a comprar això? A la nit? A la nit, no. Por Dios, si no te deixaven sortir. Si el meu pare no em deixava sortir a ballar, a vegades venia la meva amiga amb la seva iaia. Senyor Pedro, déjela salir, que vamos a l'Ateneo Colón a bailar. Tenia 14 anys. No se sale. No sortia. Però el dilluns, per anar a treballar a les 5 de la matinada, sí que anava. No te deixava anar a ballar, no. Quins aspectes de la vida quotidiana van ser més afectats? Jo me sembla que tot. Tot, perquè no podies respirar. No podies fer res. Estava prohibit quasi tot. Estava tot prohibit. Hi havia molta policia, molta vigilància. M'entens? Els treballs te vigilaven molt. M'entens? No et podies expressar ni... No. No, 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 no. Això doncs et feia tu com estar frustrada? No, frustrada no. Era el que hi havia. Clar. Ja t'acostumaves. Sí. Era el que hi havia. I com t'explicava el teu pare que ho va... Pues mira, ho explicava més tard. Ui, quan érem grans. Tot això ho va explicar quan érem grans, que nosaltres no ho sabíem. Clar. M'entens? I com et vas sentir quan vas saber tot el que havia passat? Tot això ja havia passat. Ja. Amb una cosa, però ja havia passat tot. Quins factors van motivar-te o els teus familiars a emigrar a Catalunya? Aviam, la meva mare tenia 5 mesos quan va venir aquí. I el meu pare també tenia 2 o 3 anys. Quan vam venir aquí, estic aquí tota la vida. I després van marxar una altra vegada? Sí, després va marxar el meu pare cap a França, perquè aquí ja no hi havia treball. Va marxar a França a treballar i després, al cap d'uns anys, va marxar ma germana i la meva mare. I jo, com que me vaig casar, em vaig quedar aquí. I el tema de la fam, com ho vau passar? Home, a la nit sopava farinetes. I així com vosaltres, llet, pastes i tot? No. Ah, llavors no hi havia. Només els diumenges anava a buscar nata amb un croissant, la meva mare. I la lletxereta amb la llet. Yeah. I dinava, i menjava només el diumenge un croissant amb nata. Oi, per mi això era glòria bendita. I el tema de parlar català et va afectar bastant? Nosaltres parlàvem el català a casa, però a fora no podies parlar català. Clar, i t'havies d'amagar a fora si volies sí, parlar. Amagar-te no, però parlaves així com a, amb el treball, si parlàvem el català. I hi havia alguna conseqüència si algú veia que parlàveu català o incompleu com alguna llei que hi havia imposat? No, perquè on jo treballava era en català. I en algun moment vas pensar tu anar a fer manifestacions amb aquelles persones? No, no, no. Jo no. Jo a casa amb la nena. Clar. I a la televisió hi havia, en plan,
només es parlava de Franco i de les dictadures. Jo no vaig tenir televisió fins al cap de 3 o 4 anys de casada. Llavors no, clar, no la veig. Clar, clar, és que van començar... Jo no, quan vaig, em vaig casar, ja vaig plegar. I em vaig quedar embarassada. Als 9 mesos ja van deixar la Marisa. I jo no vaig treballar mai. Jo no he treballat mai. El meu home no, era el que portava els diners a casa. Com era la vida d'una dona fa molts anys? Mira, cuidar la criatura, fer feina, anar a comprar, anàvem al cine, a vegades anava a buscar el treball i s'anàvem al cine, però portava la nena, eh? No com ara que els deixem. Portava la nena al cine i ara portava el bocadillo i anàvem al cine. No, els pares llavors no explicàvem com ara. No eren tan oberts com ara. Ara, estas les iaies són molt obertes. Sí. Abans els pares no eren molt tancats. No t'explicaven res. M'entens? Sí, sí, sí. Era lo mínim. Lo mínim. Tenies que espavilar-te tu. Sí. Llavors, en plan, us aneu entrant de coses conforme us aneu fent grans perquè ho vivia vosaltres també. Claro. Conforme te feies gran i t'anaves fent, tu mateix anaves solucionant les coses. Ara, tenia coses que aquí no es pot dir, m'entens? Perquè no està molt bé dites, però quan eres una dona no te deien res. Clar. Si és com ara t'expliquen això, bueno, ara ja fa temps, això, allò, nena, llavors no te deien res. Te feies dona, toma esto i ja està. T'hauria agradat que hagués hagut algun canvi, tipus del franquisme, i que hagués sigut diferent? No ho sé, perquè llavors com que era una criatura, clar, no t'ho sé dir això. Ho vivies tal com passava? Fèiem el que hi havia. No hi havia una altra cosa. Clar, i no podies anar al contrari ni res? No. No podies dir una cosa més grossa. Era tot molt diferent ara. Ara ho teniu tot. Llavors no teníem res. Però és que no teníem res. Res. A lo millor per sopar unes farinetes i uns coscurritos de pa fregidets a dintre les farinetes. I per menjar un ou ferrat... Ja. La meva mare feia llenties, cigrons... Quan plegava de treballar anava a casa a dinar, menjàvem, tornava a treballar, altra vegada. Després plegava la set, m'anava a cosir, me vaig fer tota la quart de núvia, de llençols, de brodada, tot. Era el que es feia abans. Ara tot se compra. Sí, sí. I abans tot ho fèiem a mà. Sí, ara tot som fàbric. Sí. Pues està dit. I bé. I tu te'n recordes alguna cosa així que volies destacar? Mira, vols que t'expliqui la nit de núvits? Vale. Mira, me vaig casar el dia del Pilar. Anava de blanc, molt maca. Allà tinc les fotos. I que llavors no suportava tot això. Jo anava de blonda, molt maca, llavors ensenyava les fotos. I el mateix dia vam marxar a viatjar a núvits, a Saragossa. Bueno, marxem a Saragossa, el meu home se'n va al lavabo i llavors tenies que portar un paper de l'església conforme estaves casant. I el meu home se'n va anar al lavabo i portava el paper. Va venir la policia. I va dir, senyora, el paper. Diu, ay, que m'acabo de casar esta mañana y lo lleva mi marido. Dice, ¿dónde está su marido? Dice, ha ido al lavabo. Espérase. Y dice, bueno, señora, doy la vuelta y ya vuelvo. Això era la policia. Sí, sí, va donar la volta. El meu home va venir i dic, Alfonso, t'has endut el paper del casament? Que, mira, el meu germà va veure aquest dia, que encara el tinc. I diu que volia, dic, el paper, conforme estic casada. No vaig ser que m'hagi escapat. Sí. I llavors va venir la policia i li va ensenyar el paper. Havies de tenir un paper conforme estaves casada. Perquè llavors era... Estava Franco.
I llavors no podíeu viatjar a les no, dones? No, encara que jo tenia el meu carnet d'entitat, perquè el carnet d'entitat no te'l fan, no me'l vaig fer fins als 22 anys, fins abans de casar-me, perquè mai no existia. I llavors quan te casaves, jo tenia 22 anys quan me vaig casar, el capellà te feia un paper conforme t'havies casat per viatjar. Encara tinc aquí el paper. El meu home va fer la mili, el servei militar, la va fer el servei militar el va fer a Marroc, el va fer a Melilla i ell anava a cavall, tenia un cavall blanc i un de marron, que tinc les fotos aquí. I anava amb una capa blanca, fajín roja, rojo i el gorro rojo. Sí, va estar 22 mesos al servei militar. I quan va venir semblava un moro, perquè portava un bigot així de gros i tan moreno, i com que m'aporta més anys, semblava un moro. Però estava molt guapo. Called you on the phone today.